La crisi sanitària en la que ens trobem immersos està posant en valor els materials tèxtils avançats, molts dels quals es fabriquen a Catalunya. Ens han declarat indústria essencial per un tema que hem fet que no és habitual, que és una mica el tema de fils per al sector agroalimentari amb polièster reciclat, i després hem fet també algun tema poc important de llana nylon reciclats pel filtres de mascaretes. Després hem seguit amb la nostra tasca habitual, que són els fils que fem per exportació i van destinats a la protecció antitall per a persones o per fer teixits ignífugs per la indústria, etc. Els socis de l'AEI Tèxtils, el clúster català que aglutina les empreses i organitzacions que treballen pel sector, han estat capaços de posar-se a l'alçada de les circumstàncies en aquests moments tan complicats i implicar-se per donar resposta a les necessitats del sector sanitari. El clúster és una eina que contribueix a reforçar la competitivitat de les empreses que en formen part. L'AEI Tèxtils treballa per acompanyar els seus socis, especialment en els moments en què han de fer front a nous reptes.